Amb aquesta rúbrica del president de la Generalitat i la ministra de Salut de França es posa en marxa el conveni de construcció de l'Hospital de la Cerdanya. En la visita a les obres de construcció de l'hospital, el president Montilla ha destacat que és un honor per a la comarca acollir el que serà el primer centre sanitari transfronterer d'Europa i ha assenyalat que als estats els interessa promoure nous models de gestió que apostin per la descentralització. L'Hospital Transfronterer de la Cerdanya serà ben aviat un exponent de l'adequació de la política i l'administració al concepte de proximitat i eficiència dels serveis als ciutadans, establint com a única frontera la qualitat de l'assistència a la ciutadania. Ubicat a Puigcerdà, el centre sanitari està previst que entri en funcionament l'any 2012 i donarà servei a prop de 30.000 ciutadans de la Cerdanya catalana, la francesa i el Capcir.